Javi, els alumnes de l'escola de Villaricà van anar a comprar una rosa per a donar-li al director de l'escola, per a que aquest li donés a la seva dona. La rosa la van comprar a l'escenari de la plaça del Roca. Això es va fer saber a la gent que estava a la plaça, perquè volia que sapigués tothom l'enamorat que estava. Això ho va anunciar amb un micròfon que estava a l'escenari. Quan va acabar de parlar el director, la gent va començar a aplaudir, perquè és bonic estar enamorat. El Sergi i els seus amics han anat a cantar tots junts. Una cançó d'òpera a l'escenari d'una discoteca. La gent ha hagut de pagar 80.000 euros per l'entrada del concert. Al concert hi han anat 200.000 persones i hi van haver d'anar perquè els hi van manar els mestres de l'escola de Miralcamp. Al sortir, tothom comentava que el concert havia sigut molt avorrit. Cal destacar que hi van haver problemes amb el so durant el concert i això va provocar que tothom tingués mal d'oïda. Dilluns passat, uns avis que vivien a Mollerussa, a prop del Big Ben, aquest avi tenia 100 anys i l'àvia 94. Van anar a l'escola perquè els van invitar a una festa d'un nen, que era el nebot dels avis. Als avis els hi va agradar molt que els convidessin a la festa, perquè els agradava molt ballar. El dia de la festa van anar vestits de festa i destacaven molt.